Bon dia a tothom, benvingudes, benvinguts en aquesta xerrada que es titula Radiografia de la desigualtat, torna a ser un sol poble. Avui parlarem de temes molt interessants, segur, i que em fa especial il·lusió poder compartir aquesta taula. Parlarem de per què l'independentisme cau, sobretot amb els joves, sobre com el projecte nacional pot ser una eina per revertir les desigualtats que tenim ara mateix i al futur s'agreujaran segurament com a país, quins són els principals reptes que tenim i com podem revertir aquesta onada que l'extrema dreta veiem que està introduint, debats que semblaven que estaven ja superats, però veiem com hem de tornar a defensar les coses més bàsiques o línies vermelles que havíem establert com a societat i veiem que no estan tan clares. Per poder parlar de tots aquests temes tenim una taula formada per 4 professionals i m'atreviria a dir també activistes, especialistes en aquests temes i us la vull presentar i em fa especial il·lusió poder presentar-vos-les. En primer lloc comptem amb la Carme Arcarazo, ella és economista i politòloga, és l'actual portaveu del Sindicat de Llogateres, treballa com a investigadora a l'Institut de Recerca Urbana Hidra, centrant-se en la relació entre l'habitatge, desigualtat, règim de propietat i transició ecològica. Benvinguda. Moltes gràcies. També ens acompanya el Dídac Amat, ell és advocat i politòleg, ha treballat com a investigador i actualment és doctorant en dret internacional climàtic per la Universitat Pompeu Fabra. Ha estat assessor jurídic de diverses entitats civils, participant en procediments de litigació estratègica tant davant dels tribunals de l'Estat com davant del Tribunal Europeu de Drets Humans i actualment és membre de la Junta Nacional d'Òmnium Cultural. Benvingut, Dídac. També ens acompanya la Montse Santolino. La Montse és periodista, columnista i formadora, especialment interessada en les narratives sobre les perifèries i les desigualtats. Treballa a la FEDE.cat, la Federació Catalana d'ONGs de Cooperació i Pau i Drets Humans. Compta amb més de 20 anys d'experiència en comunicació i organitzacions socials. És veïna de la Florida de l'Hospitalet, un dels barris més pobres del país, més densos, i ha format part també de l'Associació de Veïns i Veïnes. Benvinguda, Montse. I finalment tenim el Pau Cruz, ell va néixer a Barcelona el 1996, ha estudiat Dret i Ciències Polítiques a la Universitat Pompeu Fabra, és col·legiat com a advocat des del 2023, exercint com a advocat laboralista, té àmplia experiència associativa, s'ha centrat sobretot en el sindicalisme, des del 2021 és portaveu nacional de l'EINA, Joves de la Intersindical, i des del 2024 és secretari d'organització de la Intersindical. També és militant del Sindicat de Llogateres i ha format part del Consell de la Joventut de Barcelona i del Consell Nacional de la Joventut de Catalunya. Benvingut, Pau. Us he presentat la taula i una mica us demanaré això, que feu intervencions breus, que us aneu interpel·lant i així el debat és més enriquidor i un dissabte al matí s'agrairà, suposo. Primer tema, com veiem que la desigualtat va creixent. També un dels temes que em preocupen més a la societat, entre els quals també els joves, és l'habitatge, la precarietat laboral, el canvi climàtic, com tots aquests temes poden ser canalitzats a través del projecte nacional i com pot donar resposta a tota aquesta situació que veiem que no té una previsió bastant positiva de millora, però ens donareu les eines per poder revertir-la. Qui vulgui que comenci i us aneu interpel·lant. Doncs vinga. M'agrada com formulaves la pregunta, Susan. Jo diria que és que si el projecte nacional no és capaç d'alguna forma d'incorporar tot aquest conjunt de derivades que comentàvem, està condemnat al fracàs no per res, bàsicament perquè jo, que sóc nacionalista català en aquest sentit, assumeixo les tesis d'autors com Hobsbawm, com Benedict Anderson, que venen a dir que el nacionalisme en realitat és una comunitat imaginada. I per tant, jo hi estic d'acord, Catalunya i el catalanisme com a tal són moviments en aquest sentit que han estat imaginats, però
que per tant han de tenir utilitat si volen per viure com a instruments polítics de cara al futur, perquè ens entenguem. De la mateixa manera que les ideologies, no? I vaig a citar directament a Fukuyama quan diu que hi ha una ideologia que si ja no és útil desapareix i per tant acaba la història de les idees, el mateix passa amb els nacionalismes. Ja hem viscut al llarg de la història molts nacionalismes que han arribat a la seva fi, moltes comunitats polítiques i nacions que han arribat a la seva fi, i Catalunya, que afortunadament no som un poble tocat pels déus, com altres es pensen que són, hem, per tant, de treballar amb un estat en contra i hem, per tant, de treballar perquè el nostre subjecte polític, que és Catalunya, que són els països catalans, tinguin a oferir a la seva ciutadania un conjunt de millores en el teu dia de demà. Perquè, si no, repeteixo, vindrà un altre subjecte polític, en aquest cas, com a norma general serà l'espanyolisme, però també, com deien a la sessió anterior, el propi moviments cosmopolites de caràcter global que poden ser necessaris i que poden conviure amb el catalanisme, però que si no som capaços també de fer-los atractius ens acabaran desplaçant. I per tant jo el que diria és que no només la lluita social necessita el catalanisme com a subjecte polític, sinó al revés, que el catalanisme necessita un conjunt de lluites socials, cadascú des de la seva perspectiva. Jo no estic dient que s'hagin d'abordar, jo tinc la meva perspectiva òbviament, però no estic dient que s'hagin d'abordar des d'una tendència concreta, però com a mínim incloure tot un conjunt de continguts socials a dintre d'aquesta lluita més de reivindicació identitària que és la catalana. Ara barallem-nos. Jo? Gràcies per convidar-me perquè sóc la quota adulta de la cosa, llavors no sé si em tocaria parlar a mi ara. Doncs a mi m'encanta aquest discurs, però jo soc del barri del Morat. Suposo que com a mínim això sabeu qui és, no? El Morat, doncs el més famós del meu barri és el Morat. Llavors, diguem-ne que aquest espai, o sigui, jo us convido que la propera escola i debat el feu a la Flori. Jo us busco lloc i us veniu a la Flori a fer-ho, perquè no tenen ni idea que això existeix. Vull dir, òbviament, haurien de conèixer que hi ha un projecte nacional, com a mínim. No sé si recordeu que quan el Morat el va entrevistar a l'Évol, ell va dir que és marroquí. Vull dir, ha nascut aquí, porta tota la vida aquí, ha passat per les nostres institucions juvenils, però ell és marroquí. Perquè ni l'estat espanyol ni Catalunya l'havien sentit mai, que l'havien fet sentir mai que era català. Llavors, a la Catalunya dels 8 milions, amb un 30% de població migrada, al meu barri som 60%, o sigui, diguem-ne que tant les persones que hem nascut aquí com les persones que, fruit de la gent aquella que ha explicat la pel·li del 47, són minoria. Vull dir, el meu barri és un barri ja migrant. I efectivament la gent d'aquell barri no surt, no té ni consciència de com de gran és Catalunya, ni coneix el territori, ni ha sortit d'allà. Si a la gent de la meva generació, els meus pares són de Salamanca, si la gent de la meva generació van escoltar català per primera vegada als 12 anys i vam començar a passejar pel territori perquè ens va portar a la parròquia, si no, no haguéssim conegut moltes coses abans dels 30 anys, doncs això continua passant. Vull dir, la gent no surt del barri, si surt és per anar al Marroc o és per anar a Equador. Llavors, no només les aspiracions, ni el projecte, ni l'ideari, ni el territori coneixen. O sigui que jo vinc d'un barri que els dies abans de l'1 d'octubre les mames migrants i els papàs migrants estaven acollonits. I venien a buscar-nos, els que se suposava que sabíem alguna cosa, per saber què passaria amb els seus fills i si els traurien la nacionalitat i què haurien de fer. I estaven aterrits del que podia passar després d'allò, perquè només en aquell moment que ells, òbviament, estem parlant d'una població a la que ningú s'adreça, ni els mitjans de comunicació, ni els partits, ni ningú. O sigui, són invisibles, ells no veuen referents, tampoc ningú els hi va explicar coses, de manera que els viuen a banda completament. Però en aquell moment sí que van captar que, hòstia, arribaria alguna cosa que era realment important, perquè estava generant conflicte, perquè hi havia tensió, i ho van viure amb por, perquè ningú els va anar a preguntar ni els va anar a explicar. Llavors, òbviament, què voleu que us digui? Jo estic aquí per explicar-vos això, però, òbviament, mentre aquesta gent no se senti implicada, no conegui, no ja implicada, no conegui realment de què estem parlant, a què estem aspirant, què és el que estem dibuixant,
serà molt complicat. O sigui, sí que hi ha molta gent que diu no, sense la perifèria, sense que l'àrea metropolitana no estigui implicada en això, doncs no ho aconseguirem. Doncs falta molt, jo us ho dic jo. O sigui, falta molt perquè realment no hi ha més enllà de l'àrea metropolitana de la gent que... O sigui, no sé si heu vist el 47, l'heu vist en general, vale. Han calgut 40 anys perquè algú expliqués aquesta història, 40. I és la primera vegada que si aquesta pel·li, entre altres coses, té els números que té d'audiències, que per primera vegada la gent de la generació dels meus pares s'ha sentit reconeguda i ha anat al cine. I llavors han anat al cine aquests i els altres. Llavors per això ha anat molta gent al cinema. Però han calgut 40 anys per explicar aquesta història. Encara ens hem de posar a explicar la història del que ja està passant als nostres barris, per entendre que tota aquesta generació de gent com el Morat entengui on són, qui són, perquè òbviament tenen problemes d'identitat i que aquí són benvinguts. Llavors, no us explicaré les històries de l'acollida, que les sabeu perfectament, però no cal només que un vulgui integrar-se, sinó que algú l'ajudi o algú l'esperi. Llavors, ja m'he enrotllat, com ja m'he enrotllat. Ja basta. Vale, bona pregunta. Llavors, jo crec que també quan parlem de la connexió entre aquests dos mons que aparentment són separats, està bé situar-nos en el present, no? És a dir, estem en un moment on sembla que la independència no està sobre la taula, almenys en el curt termini. Llavors, jo crec que és important pensar en què fem amb aquelles infraestructures que són claus per algun dia ser independents. És a dir, parlem d'energia, d'habitatge, de mobilitat, d'aigua, o sigui, d'alimentació. Crec que el lligam entre tots aquests moviments que aspiren a tenir control sobre la vida de les persones i un moviment d'alliberament nacional com a tal han de posar al centre ara mateix tenir sobirania sobre tots aquests aspectes. És a dir, jo que vinc del món de la lluita per l'habitatge es veu claríssimament. Avui en dia a Barcelona, o sigui, en els últims 15 anys a Barcelona la meitat de les compres són per part d'inversors. Per tant, la meitat del mercat progressivament se l'està quedant gent que no té cap mena d'arrelament al país i que va en contra de la gent que vol arrelar als barris i que vol viure en aquest tipus de ciutats. Llavors, si estem perdent el control del parc d'habitatge construït, i això només està passant amb l'habitatge. La setmana passada estàvem a Unió de Pagesos i ens explicàvem com els mateixos fons d'inversió que estan comprant pisos a Barcelona són els mateixos que estan començant a acaparar moltes terres al camp. Llavors jo crec que és elemental que l'independentisme i que el nacionalisme es fixi en les infraestructures clau perquè si hi ha algun altre moment on hi hagi l'horitzó immediat de poder ser independents, realment tinguem el país a disposició, com si diguéssim. I aquí és quan jo crec que la qüestió del subjecte entra en acció. I crec que hi ha diverses corrents que es pensen que el subjecte és predeterminat, que hi ha uns certs grups socials als quals tu has d'anomenar i convidar que participin, però jo crec que el subjecte no és una cosa fixa, una cosa estàtica, sinó que és una cosa que es construeix en el dia a dia, en la lluita i quan la gent sent que està al costat d'una altra persona lluitant per un mateix objectiu. Jo crec que això es veu molt al Sindicat de Llogateres, que és de l'experiència que puc parlar. Fa 7 anys el llogatariat o els llogaters no es concebien ells mateixos com a subjecte. Ningú parlava d'ell mateix com una persona llogatera. I jo crec que és precisament a través d'organitzar-te amb els teus veïns, de veure que hi ha una organització de 3.000 afiliats que quan tu tinguis un problema respondrà, que llavors tu et comences a sentir llogater. I aquí jo crec que també entra, i aprofito per parlar de la qüestió nacional i sobretot de la qüestió lingüística. Al Sindicat de Llogateres sí que tenim una política lingüística molt clara, que és que les assemblees es fan en català. I evidentment hi ha molta gent que el primer dia que arriba a una assemblea no parla el català i que no l'entén. I de fet hi ha gent que s'enfada i diu, escolta, hi ha gent en aquesta assemblea que no entén el català, perquè no la podeu fer en castellà perquè ens entenem tots. Però jo crec que el bonic és que canvien d'opinió molt ràpidament, perquè si el primer dia, evidentment, quan algú exposa el seu cas i la seva situació,
i et diuen no parlo el català, tu respondràs en castellà. Però clar, és gent que es passa 3 hores escoltant altres casos d'altra gent que es troba en exactament la mateixa situació i que els està ajudant. I llavors veus com en processos de 6 mesos, 7 mesos, 8 mesos, és gent que agafa el micròfon un dia i prova de fer una intervenció en català i se'n surt. Però no és perquè algú li estigui dient l'has d'aprendre, sinó perquè veu que la gent que anirà a fer el porta a porta al seu blog parla català, que la gent que quan tingui un desnonament posarà el cos parla en català. Jo crec que això és... Bueno, que la qüestió del subjecte crec que molt sovint s'està simplificant en aquest país, tant quan parlem de qüestions nacionals com quan parlem de qüestions socials. Crec que també dins del moviment per l'habitatge i dins de molts moviments socials hem entrat en una paranoia d'endevinar quin és el subjecte de veritat, quin és el subjecte revolucionari que ens portarà a un alliberament. I crec que això no va de subjectes estàtics, sinó que va de construir-lo a través de la lluita. Sí, una mica en el sentit del que veníem comentant. Jo crec que fins ara estem tots molt d'acord que la lluita social avança quan també avança la lluita nacional i viceversa, quan la lluita nacional avança la lluita social, perquè són dos cares de la mateixa moneda. Llavors jo crec que aquí tenim un seguit de reptes que és important que afrontem. Un l'havíem eliminat però l'hem de recuperar, que és que hem de tornar a parlar de per què volem la independència a Catalunya. Això és una cosa que havíem perdut. Hi va haver una època en què ja no parlàvem de per què volíem la independència. Ja havíem aconseguit, més o menys la meitat de la població estava a favor, teníem un referèndum al davant, ja està, ja hem guanyat. Anem a parlar de com farem la independència. Jo crec que això és un nou repte que tornem a tenir ara, és a dir, hem de tornar a parlar de per què volem la independència i quina utilitat té la independència. I jo crec que això ho hem de vincular molt a tot el que són les lluites socials per poder explicar quina utilitat té aquest projecte nacional. Una mica la comunitat imaginària del que parlava el Dídac abans, doncs què ens aporta a nosaltres? Què els aporta als joves? Perquè ens trobem en un context de profunda desafecció i de profunda frustració. Hi ha moltíssima gent que no sap exactament com encarar tot el malestar, com polititzar tot el malestar que té actualment. Jo crec que l'independentisme una mica hem de poder polititzar el malestar i canalitzar tota aquesta frustració que existeix i explicar que si volem millores en les nostres condicions de vida, en les nostres condicions de treball, això passa indestriablement per adquirir sobirania com a país i a ser possible per tenir un estat propi perquè és el que ens permet garantir tot això i reivindicar una mica aquella idea de la que parlava el republicanisme democràtic de la Revolució Francesa. No citaré Robespierre perquè si no em fan fora potser, però sí parlar d'aquest dret a existir. Nosaltres tenim dret a existir i com a tal necessitem tota una sèrie de condicions materials i el moviment polític que ens pot donar tot això és precisament l'independentisme i això requereix, com deia la Carme, que existeixin tota una sèrie d'estructures. Hem de transformar evidentment l'estructura de la propietat, però també fan falta altres tipus d'estructures. Necessitem sindicats independentistes. El primer sindicat a Catalunya és Comissions Obreres, que no és precisament independentista, i el segon és la Unió General de Treballadors, la UGT, que tampoc és encara menys independentista que el primer. I això en altres territoris històrics de l'estat espanyol no existeix, perquè si tu te'n vas a Galícia, el primer sindicat és la Confederació Intersindical Galega, i si tu te'n vas al País Basc, tens ELA i LAB, que no em feu pronunciar exactament què signifiquen les sigles, però que tots dos són sindicats d'obediència nacional. Llavors, jo crec que és molt important que totes aquestes estructures, potser no tan institucionals, però sí més informals, diguéssim, també les tinguem, perquè el dia que vulguem declarar la independència necessitarem per aturar el país, i per aturar el país necessitarem convocar una vaga, i necessitarem un sindicat que estigui disposat a aturar una vaga. I en aquest sentit és molt important tot el paper que juguem des dels moviments socials, des del sindicalisme, a l'hora de poder reivindicar aquestes qüestions. Després jo crec que hi ha un últim punt que penso que també és interessant, i amb això acabo, que és la noció de ciutadania que defensem des de l'independentisme, perquè no hem de limitar la noció de ciutadania a formar part d'un estat en concret. Nosaltres hem de defensar una noció de ciutadania àmplia, desvinculada del concepte de territori, perquè per nosaltres és català qui viu, treballa a Catalunya i vol ser català. Per tant, tothom que estigui disposat a això per nosaltres ha de ser considerat un ciutadà i ha de formar part d'aquest projecte nacional, perquè jo soc nacionalista i jo m'identifico com a nacionalista, però com dins d'un nacionalisme cívic i incloent que vol que tothom formi part de la meva comunitat imaginària que és
que és la pàtria. I en aquest sentit, recuperar la idea republicana de patriotisme, perquè per mi el patriotisme no és si t'agrada més o menys el meu estat o si has nascut aquí o has nascut allà. Patriotisme és que tu vulguis adherir-te al meu projecte nacional i formar-ne part. Per tant, si en tens ganes, doncs benvingut i treballar a partir d'aquí. Jo això penso que és importantíssim perquè no farem mai la independència si no hi ha tot un seguit de població que la convencem de que ha de ser independentista. I n'hi ha molta que no ho és. I tan important és tenir gent que sigui independentista com que alguna gent que és radicalment contrària a la independència deixi de ser-ho, perquè en un procés d'independència és també important no només que hi hagi molts suports, sinó que hi hagi pocs detractors, que és una cosa, per exemple, el 2017 no teníem, hi havia una part molt important de la població que era molt contrària a la independència i que estava molt espantada. Tot això també hem de saber rebaixar-ho. Jo crec que amb això acabo i ja... Absolutament d'acord amb totes. No sé si heu vist, no? Bé, ja ho heu vist, clar. Com Illa, des del moment en què en el primer debat ell va començar amb català, esqui, per oposició, Aliança Catalana, Vox i tot això. I, òbviament, això té molt d'instrumental per la seva situació política, les necessitats que té de fer acords, però també té a veure amb qui explica que és ser català i que no. O sigui, jo que porto 40 anys aguantant-los a Hospitalet, diguem-ne que ells van fer, ja van treballar-se tots els andalusos, els gallecs en el seu moment, perquè els hi van donar el discurs de lo que era ser català i ja ho està tornant a fer, perquè ho té clar. Però per què? Perquè vol el vot de tota aquesta gent que ja és nascuda aquí i que vota, i que votarà en 10 anys, en 5 anys, en 10 anys, perquè si ara aneu a les taules de votació de la Florida, jo no sé qui és cool que s'ha de posar a les taules, però el 90% de la gent que hi ha a les taules és jove migrada. Són les persones que ja tenen una escolarització aquí. Llavors, ella li està parlant a aquella gent, perquè volen aquí els vots, perquè ja ho van fer abans. Llavors, és qui explica aquí, al subjecte, a totes aquestes persones que volem que coneguin el nostre somni, sobretot, qui els hi parla i qui els explica el que és ser català. Llavors, aquí, òbviament, i tal com deia la companya, passa pels drets bàsics i per estar al costat de determinada gent amb els drets bàsics, però si estem pensant en el país del futur, pensem en el país del futur. En el país del futur, avui ja el 40% dels nens que naixen són de mares migrants i ja tenim el 30% de gent del país que és d'origen migrant. Llavors, és aquella gent amb la que li hem d'explicar i no deixar a ella que expliqui el que és ser català o no ser català. I efectivament, la setmana passada va sortir un estudi, que segur que ella sap molt més que jo, però que parlava que en el cas dels llogaters, entre 2015 i 2023, el 45% dels llogaters estaven en risc d'exclusió, i que érem el país d'Europa on això passava. Per què, entre altres coses? Risc d'exclusió dels joves i de les famílies migrades, que són les que realment els resulta impossible accedir a l'habitatge. Llavors, bé, en aquest país ja va haver-hi torno al 47, quan el protagonista li explica a no sé qui que ell parla català per amor, però parla català perquè se n'en va enamorar d'una senyora que estava allà, que estava fent costat. Vull dir, és molt bàsic la metàfora, però realment això és el que va fer el suc a barris com el meu en el seu moment. O sigui, va estar allà. I en aquell moment li deien proletarització a tot de professionals que van venir del País Basc, a tot de profes, a tot d'advocats que se'n van venir a viure allà i acompanyar en les lluites. I efectivament la gent va començar a parlar català perquè volia entendre aquella gent, perquè s'estimava aquella gent i perquè aquella gent li feia costat. I ara tornem a lo que van explicar els manters, o sigui, de Can Manter fa 15 dies. Vull dir, a Hospitalet no hi ha prou jocs per aprendre català. No n'hi ha, i estem fent a les parròquies, als centres cívics, tothom està ensenyant català, tothom que pot, perquè més enllà, igual que els meus pares. O sigui, els meus pares, en el tema de les estratègies d'immigració, sempre hi ha els que volen integrar a sac els seus fills i no volen ni que recordin les seus arrels, i els al contrari, que volen que ballin flamenco fins a la mort. I això passa en totes les migracions. Però també hi ha un punt d'instrumental. Tots els migrants que han vingut aquí perquè realment volen que els seus fills
tinguin un futur, entenen perfectament que han d'aprendre català. I podem allargar el mito de la gent que vol parlar castellà, sí, però jo us dic que la majoria vol parlar català. La gent que de veritat vol avançar vol parlar català i no en tenim i falten molts llocs per aprendre català en aquest país per poder fer tot això conjuntament. Llavors, a nivell d'infraestructures també necessitem que tothom que vulgui aprendre català tingui un espai on aprendre català i no els tenim encara. Sí, jo volia dir, molt en la línia del que diu la Montse, i tornant sobretot al que deies del Morat i de la població nouvinguda i el sentiment de pertinença a Catalunya. Quan mirem les dades també és cert, i dic perquè no ens tallem les venes, perquè venim de més a més d'una sessió prèvia que ha estat molt interpel·ladora en aquest sentit. Però a Catalunya tenim un 70% de la població que diu de forma reiterada i sostinguda que se sent catalana, com a mínim. Després pot tenir 300.000 formes d'identificació més, que van des de sentir-se espanyol fins a sentir-se peruà, sentir-se hongkonguita o sentir-se d'on siguis. Però sí que tenim coses que el catalanisme ha fet molt bé històricament que han permès arribar fins aquí. Precisament pel que deies ara, és a dir, jo soc estructuralista, penso que és important que la gent se senti còmode i estimi la llengua, però és important també que hi hagi un conjunt d'estructures que facilitin una banda que et sentis català i d'altra que hagis d'abraçar el català com a llengua. Bàsicament perquè ho diu l'Estatut d'Autonomia, que el català és un dret i que per tant si tu ets persona migrant tens dret a que te l'ensenyin i també és un deure, com és a la majoria de països, per la protecció de la diversitat lingüística. Partint d'aquí, és a dir, com hem arribat a aquest 70% de població de tot el món que afortunadament ha vingut a Catalunya i ara se sent catalana. I és perquè hem sabut construir un concepte de catalanitat, i ho dic com un valor afegit que penso que hem de tirar endavant, que a més ha estat molt transversal perquè neix no, és a dir, s'inspira, per exemple, en moltes persones, estic pensant en Paco Candel, o agafa el pujolisme, segurament agafa aquesta idea i arriba fins, no arriba, i ja també està a l'esquerra independentista i per tant, i en el catalanisme socialista i fins i tot en algunes parts de l'espanyolisme també s'abraça, que és aquesta idea que el català és un poble vinculat a una llengua i una cultura. I això t'ho fa molt més permeable. És a dir, jo he estat a llocs del món vivint on per formar part d'aquell poble has de tenir un color de pell determinat o has de tenir una religió determinada. Estic pensant, per exemple, a Sud-àfrica. Sud-àfrica es constitueix un nacionalisme basat en una idea excloent que és el color de la pell o la pertinença a un poble religiós, en aquest cas els afrikaners. Clar, això el catalanisme ho va superar ja des de bon inici. És a dir, com que érem un poble que no teníem estat, com que érem un poble que s'havia format a través de migracions, que a més tenia religions diverses, vam dir, bueno, aquí l'única manera de sobreviure és que català és, com a norma general, el que estima i abraça la cultura catalana en un sentit molt ampli i a més poc definit, precisament per fer-ho el màxim de permeable possible. I això, a dia d'avui, encara persisteix com un gran consens, que, de fet, i no ho dic jo que... No, vull dir, quan nosaltres analitzem amb dades juvenils particularment què és ser català, un dels primers elements que diuen els joves de Catalunya amb una enquesta, amb una mostra bastant àmplia, per cert, és que aprendre i parlar la llengua catalana és el que et fa català. Això és un valor afegit espectacular, perquè et genera un poble que és dinàmic, és a dir, creixerà el poble en la mesura, i ho diu molt la Marina Massaguer, precisament, la sociolingüista, és a dir, és que nosaltres podem fer nous catalans, que això hi ha molts pobles que no ho poden fer, llevat en termes biològics i reproductius, que com us podeu imaginar no us explicaré com van. Però això és un valor afegit que hem estat capaços de construir políticament i col·lectivament i que a més encara a dia d'avui en bona part, i després quan parlem d'un sol poble ho podrem recuperar, encara està molt fort però està en perill perquè hi ha elements que ho comencen a qüestionar. Ho dic també per posar-nos en valor en aquest sentit. Afegir alguna cosa més? El següent tema que ens proposàvem parlar és sobre, com que ho heu esmicolat una miqueta, però ho heu avançat en aquesta intervenció, però com aquest projecte nacional que ha d'estar a cavall entre les reivindicacions socials i reivindicacions polítiques, ho podem traslladar en el nostre dia a dia, perquè crec que totes les que estem aquí estem polititzades, ens interessa, hem vingut un dissabte al matí, però com ho podem traslladar, i també com ho feu vosaltres, però com ho podem traslladar al nostre voltant, no sé, en una estona de bar, no? És una mica com rebaixar el discurs, perquè
em dóna la sensació, o poder la teniu compartida, de que tenim les idees molt clares, hi ha una desafecció política evident, la gent està cansada, perquè hi ha hagut tot el procés ha sigut llarg i no ha acabat bé. Hem perdut també la representació independentista al Parlament i, per tant, tot això que ha anat de davallada, hi ha un clima negatiu o de derrota que fa que sigui una mica complicat traslladar al nostre voltant això, sense ser les típiques de sempre parles de lo mateix, sempre estàs tu amb lo teu, perquè tu ets la persona polititzada del grup. Llavors, com podem traslladar la necessitat d'engrescar que el projecte independentista és una solució vàlida per superar tots aquests reptes que tenim ara mateix i que tindrem en el futur? Ara, jo crec que és una pregunta bastant complicada, com poder engrescar a la gent. Jo crec que una cosa que és important explicar és quins són els resultats de què passa quan t'organitzes. És a dir, jo crec que és importantíssim que ens organitzem i aquí crec que estem tots d'acord, diguéssim, perquè tots estem organitzats. I que és molt important poder sortir una mica dels nostres cercles. A mi, per exemple, m'agrada quedar molt amb els meus amics quan vam estudiar dret, perquè no n'hi ha ni un que sigui independentista. I quan parlo amb ells és un xoc de realitat bèstia, perquè m'adono que tot el que discuteixo quan estic aquí en aquests espais una mica més bombolla, en realitat hi ha una part del país que no ho viu així. Jo crec que és molt important que trenquem una mica la bombolla i que podem sortir i entrem a discutir. Llavors, jo crec que és molt important en aquest sentit que entrem a fer aquestes discussions i entrem a explicar quin sentit té i per què fem les coses, perquè al final nosaltres no militem i no ens afiliem i no participem per inèrcia, ho fem perquè hi ha uns determinats motius i perquè podem transformar la realitat que ens envolta. Jo crec que això és importantíssim poder-ho explicar, que és una mica el que venia a dir abans, per què volem la independència i per què volem ser militants de l'independentisme i què ens pot aportar tot això i poder contextualitzar-ho també una mica en l'època que estem vivint, és a dir, venim del trencament d'un pacte social després de la Segona Guerra Mundial, arribem a uns acords, nosaltres acordem que renunciem a no tocar massa l'estructura de la propietat, si a canvi ens deixen participar del mal anomenat mercat de treball a canvi d'uns salaris més o menys dignes. Si us paguem uns quants diners perquè no us morim de gana, vosaltres a canvi renuncieu a intentar tenir la propietat dels mitjans de producció. I això es trenca als anys 90 de forma bestial, hi ha un trencament d'aquest pacte social i comença a avançar un neoliberalisme molt bèstia, molt individual. Jo crec que és molt important poder explicar la importància de l'organització col·lectiva i com hi ha determinats fins que requereixen d'una organització col·lectiva dins i fora de la feina durant tot el nostre dia, perquè hi ha problemes que tens a la feina que només els podràs solucionar si tu estàs organitzat en un sindicat. I si tens un problema amb el teu lloguer, això ho podràs solucionar si estàs afiliat al sindicat de llogateres. Llavors hi ha tota una sèrie de problemàtiques que la millor solució que poden tenir és que ens organitzem col·lectivament i busquem solucions col·lectivament, perquè hi ha com aquesta meva mandra que tot és individual, que tu només t'has de preocupar pels teus propis interessos, que ningú els defensarà millor que tu, i això no és veritat. De forma col·lectiva és quan pots defensar millor aquests interessos, perquè no podràs mai combatre posicions que són en clara posició de desigualtat. És a dir, jo respecte al meu cap a la feina hi ha una posició d'igualtat, no estem al mateix lloc, i per equilibrar-la em vaig organitzar col·lectivament. I amb el tema de l'habitatge, exactament el mateix. I amb el tema del català també, perquè al final el català no és un dret individual a què jo tinc dret personalment a parlar en català perquè em fa molta il·lusió parlar en català. És que col·lectivament tenim dret a parlar i a ser parlats en català. Quan en una escola no t'ensenyen català, no t'estan negant només el teu dret individual de parlar català, estan negant el dret col·lectiu de tota una generació a aprendre en català i a poder desenvolupar-se en català, ja no individualment, sinó també col·lectivament. Llavors jo crec que és molt important, una mica per intentar engrescar la gent, mirar de poder explicar totes aquestes coses i poder explicar quin sentit té i quins motius ens porten a nosaltres a participar de tot això. O sigui que has dit una paraula que crec que és molt important, que és la desafecció. La desafecció és que hi hagi un estat d'ànim on la gent es pensa que no hi ha res a fer, que no hi ha un somni d'un futur millor.
Llavors, jo crec que davant de la desafecció no hi ha una drecera, no hi ha una fórmula màgica, és simplement respondre a l'ofensiva sobre les preocupacions que tenim. És a dir, avui és 19 d'octubre, falten 12 dies per acabar el mes i tenint en compte que dediquem pràcticament el 50% de pagar el lloguer, vol dir que els 12 dies que queden de mes els dedicarem a treballar exclusivament per l'amo del nostre pis. Això és el que li preocupa a la població, està treballant exclusivament per haver de pagar un lloguer a una persona que viu del treball dels altres. I crec que estem en un moment on, evidentment, hi podia haver molta desafecció perquè des del Sindicat de Llogateres portem 7 anys intentant convèncer a la classe política, a Barcelona, a Catalunya, i quan ens tomben les lleis catalanes a l'Estat, de que s'han de fer coses. I ara semblaria que havíem arribat a un camí sense sortida perquè s'ha aprovat una llei que té forats i que tothom sap que té forats, però alhora les majories són molt difícils per tapar aquests forats. I llavors jo crec que davant d'això no et pots arronsar, el que has de fer és doblar l'aposta i dir, fins aquí, s'ha acabat, i passar a l'ofensiva. És a dir, per això jo crec que estem en un moment on hi haurà una manifestació el 23 de novembre on hem de ser moltíssima gent precisament per trencar la desafecció, perquè jo crec que estem en un moment cínic on almenys en els últims anys havíem tingut certes derrotes polítiques i l'única manera de trencar això jo crec que és veure que podem tornar a sortir al carrer i que podem guanyar i que no només somiem amb el que somíem fa un any, sinó que volem somiar més enllà. Per ser més concret, crec que aquí l'independentisme ha de poder jugar un joc millor del que l'ha jugat en els últims anys. És a dir, no pot ser que ens tombi una regulació de preus catalana, un tribunal constitucional i l'independentisme no surti al carrer a dir això és una bestialitat. I jo crec que el 23 de novembre tenim l'oportunitat de sortir a dir això com a país. És a dir, no pot ser que aquí les nostres ciutats estiguin comprant inversors que estan jugant al Monopoli i que això l'independentisme pensi que no va amb ells. Jo crec que també hem après moltes coses de l'independentisme. Ara mateix estem en un moment on ens hem deixat la pell intentant aconseguir victòries legals i institucionals que són insuficients, i ho hem de dir clarament, però per això estem pensant en un horitzó que va molt més enllà, que és una vaga. És a dir, si ells no ens abaixen els lloguers, ens els abaixarem nosaltres. I per tant, comença un procés que serà llarg, però un procés de desobediència que precisament l'aspiració és a poder somiar més enllà del que ens diuen que es pot i que no es pot. Jo aquesta no me l'havia preparada. Sí, jo anava a dir, jo no me l'esperava així. I per tant, he fet com 3 apunts ràpids. És a dir, jo penso que l'independentisme vinculat al que dèiem abans, o el sobiranisme en sentit ampli, d'una banda ha de ser poble, és aquella idea tan bàsica que tu no pots alliberar un poble si no hi ha el poble ja no existeix, i això passa, crec, per polítiques, repeteixo, estructurals, és a dir, cap dels que estem aquí són producte d'una casualitat, en aquest sentit. Parlem català no perquè siguem ni autodidactes ni perquè anéssim programats amb un ADN el dia de néixer, sinó perquè vam tenir la sort, en el nostre cas, del Super 3, l'escola en català, i perquè hi haurà gent que tindrà sort que es trobarà a la parròquia, o els programes, els vincles que organitzem des d'Òmnium perquè precisament no arribem a prou, però necessitem polítiques estructurals que garanteixin l'existència d'aquests drets col·lectius dels que parlava el Pau, això d'una banda, i per tant ens hem de garantir que hi hagi qui hi hagi al govern les polítiques catalanistes que són compartides més enllà de l'independentisme, i ho dic com un valor afegit, és a dir, benvinguts, si el senyor Illa, que a més és del meu poble, malauradament, fa polítiques catalanistes, benvingut, perquè som un poble prou plural com per tenir diverses dimensions que identifiquen la nostra identitat. En segon lloc, penso que l'independentisme, i aquí és on ara anaves, Carme, crec que ha de ser ideològic i per tant hem de tenir un independentisme que defensi determinades postures i hem de tenir un independentisme que defensi d'altres i que competeixin en el mercat de les idees.
des de la perspectiva de que precisament va d'això el joc democràtic, de que hi hagin diverses idees i que intentin imposar-se les unes a les altres per tal d'aprofundir el marc del catalanisme. Ho dic sobretot des de l'experiència del País Valencià i les Illes Balears i tots els problemes que això ha portat. I per últim, crec que l'independentisme, i això és la part més important, s'havia de fotre la nata que s'ha fotut. S'havia de fotre la nata que s'ha fotut per molts motius. Una és perquè hem abandonat la idea de ser un poble, hem treballat molt poc la política de construcció nacional durant els últims anys, perquè hem abandonat algunes parts de la política ideològica, vinculat al que deia abans, el que hem dit tots de fet, que és que hem de vincular l'independentisme a la sobirania, per tant, dotar-lo d'un contingut ideològic, i tercer, perquè és una realitat empírica en aquest sentit. És a dir, és aquella idea que la democràcia és un joc de càstig, i per tant, el més normal, després de 14 anys de tenir la institució i de no canviar el món cap a millor de la nostra ciutadania, perquè ens entenguem, o de no hi hagi aquesta percepció, és normal que se't castigui també en l'oposició. Ara bé, el que no podem fer és que aquest temps de l'oposició sigui perdre el temps absolutament. És a dir, l'hem de dedicar, òbviament, a intentar continuar millorant, a fer propostes a la nostra ciutadania, però crec que ja tocava. I de fet parles amb els meus amics també de la facultat de dret, alguns que no són indepes, però que durant un temps van ser indepes, i això és important. En aquest país hem tingut 2 milions de vots independentistes, però no sempre han estat els mateixos 2 milions de persones. No, és que la gent mai deixarà de ser indepe. No, doncs ho deixa de ser, i a més gent que no ho era, ho ha estat, entre els quals segurament molts dels que estem aquí. Per tant, està bé, ens anirà bé i ens hem de posar de feina i no trobarem la solució perfecta com l'independentisme, com acabarem guanyant el dia de demà, sinó que és important que cadascun dels diversos espais que hi ha en aquest país que s'identifiquin com a independentistes facin propostes, es barallin entre ells una mica i després intentin buscar punts en comú. M'està semblant superguai que jo soc com la més antigua i soc la que està apuntant coses amb el mòbil. Ara mateix em sento supermoderna tecnològicament, que no em passa sovint això. A veure, desafecció, torno, desafecció. Jo crec que, com deia ell al principi, no oblidem-nos d'on som. El món és una puta merda, el futur és una puta merda. O sigui, que està claríssim que hi ha una pila, sobretot la gent més jove, que és com està per l'immediat i està pel que necessita pels seus drets. Llavors, poder molta gent es va il·lusionar, efectivament, amb tot el procés. També us dic que moltes majories, com si fos un partit de futbol, i clar, han descobert que no és un partit de futbol, bé, però que no és només amb la identificació amb l'independentisme, és que totes les enquestes que s'estan fent a nivell internacional parlen d'un 30% de gent per sota dels 30, que ja diuen 30% a diversos països, que diuen que la democràcia, si és útil i va bé, bé, però que si no l'autoritarisme està molt bé. O sigui, és que està pujant el volum de gent jove, que és que, com que efectivament la democràcia no serveix per garantir els drets bàsics, ja estàs. O sigui, aquest home ja està bé assegut. Sí? Ja estàs? Exacte. És que per això s'està movent, pobre, perquè ens estan dient. Llavors, és com... És que la gent ja no s'està identificant ni amb la democràcia perquè no està garantint els drets bàsics. Llavors, home, realment mirem on som, el món que tenim i com van les tendències. Llavors, no podem oblidar això. Efectivament, la resposta és més drets, més organització, clarament, però no ens oblidem de quin és el context general i de que aquesta esperança de canvi s'ha de generar, perquè les grans majories no la veuen, l'esperança per enlloc, ni en l'immediat ni a futur. I només un apunt sobre la gran diversitat catalanista que tenim massa, trobo ja. Perquè a nivell de desafecció, igual que dèiem que no pot haver un independentisme que no estigui al carrer quan ens tomben coses que són fonamentals, no pot haver un independentisme que no estigui cremant coses quan aquella senyora està dient que és un dret ser islamòfob i quan està fent discursos contra UNRWA, ara mateix, dient que són terroristes i que, clar, no estava preocupat aquest Parlament tant per la pobresa infantil, doncs amb el milió d'euros que li donem a UNRWA perquè atengui palestins es podrien donar molts menjars a Catalunya. Massa diversitat trobo ja del catalanisme. Vull dir, aquesta, quan parlem de desafecció o de possible adhesió a un projecte nacional, allò està arribant als barris, el 30% de gent nascuda fora.
Llavors això també, a nivell d'enganxar-se al projecte i d'il·lusionar el projecte, això també s'ha de combatre, i s'ha de combatre molt. Sí, i sense cap mena de dubte. I de fet crec que és motiu d'orgull que això que estem fent avui aquí, que és l'Escola de Formació Guillem Agulló, el primer acte de la història de l'Escola Guillem Agulló es va fer a Ripoll. I veig companys que estan a Òmnium Ripollès i tots sabem que Ripoll no és el lloc del país on més es vota l'extrema dreta, però sí és on hi ha una extrema dreta que d'alguna forma vol interpel·lar a bona part de la nostra gent i per tant era important que el primer acte, repeteixo, la primera formació contra extrema dreta que va fer l'Escola de Formació Guillem Agulló es va fer a la vila de Ripoll perquè sabem perfectament ja no que posi en perill el projecte independentista, que també, sinó perquè posa en perill el projecte de país. I per tant és evident que per aquí no ens hi passaran i si he dit abans la diversitat em referia al catalanisme democràtic. No, vull dir, per deixar-ho clar en aquest sentit. Jo volia fer una pregunta, perdona, Susana, provocadora, però que és més aviat una hipòtesi derivada del fet que ve de la meva feina, diguéssim, que no pas una certesa perquè no tinc ni idea de la resposta. Però que és que tots estem dient aquí, tots estem fent aquí una perspectiva de que realment el que cal perquè l'independentisme sigui un projecte il·lusionant és perquè parli de temes socials, no? Però ens hem adonat que la gran nata de l'independentisme se l'ha donat precisament quan no ha parlat o no ha estat fora en el camp nacional. I parlo des de la perspectiva purament electoral. Ens hem adonat que l'independentisme cau en algunes zones, com per exemple Vic, com per exemple a la Catalunya o a Lleida, és on cau més i on, a més, aquelles forces independentistes que tenien en el seu programa electoral qüestions socials s'han fotut una nata espectacular. Ho dic perquè no sé la resposta, és a dir, jo realment tinc un mapa mental molt incomplert en aquest sentit, perquè tu parles, per exemple, amb gent que és experta en el tema com el Marc Sant Jaume i et pot dir és que tu pots comparar el que fa Quebec fent o l'independentisme quebecois amb un discurs únic i exclusivament nacional i estan pràcticament, a més, coixegen molt cap a l'extrema dreta, diguéssim, i per tant és molt preocupant. El que hem de fer és el que fa el Sinn Féin, que té un discurs nacional, però un discurs social, i aquí, no sé per què, potser és pel que dèiem abans, del cansament institucional, etc., ens adonem que l'independentisme, quan ha abandonat la lluita nacional ficant-la per sobre de tot, ha tornat a la normalitat. Vull dir que hem de recordar que en aquest país votava un 60% de forma estructural des del principi de la democràcia fins als anys 2010, que és on estem ara. Ho dic perquè no sé si vull dir que la recepta és molt intuïtiva de hem de parlar de qüestions socials, però realment el cop, segurament les eleccions que més s'ha parlat de qüestions socials des de l'any 2017 és quan l'independentisme ha estat capaç d'arrossegar menys persones. Sí, jo crec que és molt interessant això que comentaves ara de Didac. Jo crec que aquí el problema és que no hi ha una fórmula, diguéssim. Llavors hem d'anar una mica a base de prova i error i anar provant una mica. Jo crec que també podria ser positiu per a l'independentisme separar-se una mica a vegades de la dinàmica parlamentària i no tot és que hi ha unes eleccions i hem de presentar-nos a les eleccions, que és una cosa amb la que quan semblava que anàvem a guanyar estàvem molt obsessionats, hi havia més participació que mai a les eleccions, tothom estava superactiu, però jo crec que potser ara entrem en una fase en què potser ens hem de separar una mica més d'això i començar a treballar a través d'associacions i de la participació en la vida comunitària del territori. Jo estic completament d'acord amb que ara mateix hi ha una situació de desafecció i de frustració i fins i tot diria de desesperança. Jo penso que és important que una mica també des dels moviments socials cridem a l'esperança i expliquem els motius pels quals hem de ser optimistes, perquè jo des de fa molts anys, és una aposta ideològica, vaig decidir ser optimista, en aquell sentit que deia Gramsci, optimista de la voluntat. És a dir, jo soc optimista perquè jo crec que si deixo de creure en il·lusions i fantasies i em començo a moure i em començo a organitzar, puc arribar a transformar la realitat, perquè hi ha una part de la transformació d'aquesta realitat que depèn de la nostra voluntat i de les coses que fem. No està tot determinat, no està tot determinat, no és tot com diuen, no hi ha unes estructures marcades i d'aquí no et pots sortir, em sap greu, és així. Si t'agrada, genial, i si no t'agrada, mala sort. Que has nascut català i no espanyol? Doncs em sap greu, fill meu. Torna a provar d'aquí un temps, si vols, a veure si no és el país que toca. Llavors jo crec que això no és així, hi ha coses que des de la voluntat podem transformar. Jo crec que això és molt important per explicar
per què hem de ser independentistes? Perquè poder transformar aquesta realitat és una cosa que és esperançadora. Jo per això penso que el meu intent de fórmula màgica per solucionar tot això és poder parlar de justícia social. Potser no funciona i potser que un temps en aquesta xerrada hi haurà algú altre, possiblement més llest que jo, intentant donar una altra fórmula que potser funciona millor. I jo crec que aquesta és una de les virtuts de l'independentisme, que hi pugui anar havent renovació. També és important que hi hagi una certa renovació i que hi hagi determinades cares que es puguin també anar renovant, i jo crec que en aquest sentit, per exemple, Òmnium Cultural jo crec que ha estat un exemple clar de que això es podia fer i que es podia fer bé. I també hi ha un altre punt que jo penso que hem de parlar, potser ho hem fet molt, però de democràcia, però d'una forma més sincera i més oberta ideològicament, perquè a vegades jo crec que hem defensat un concepte de democràcia molt bonic perquè agradeix a tothom, però no necessàriament és així. I també està bé explicar que el dret no és una ciència exacta, el dret és una ciència ideològica i que fa les normes. Té uns determinats interessos i es fan per això. I si Junts per Catalunya vota en contra d'una llei que està promovent el sindicat de llogateres és perquè també hi ha uns determinats aspectes ideològics. I si el Tribunal Suprem diu que hi ha gent que no se li aplica l'amnistia, no és perquè jurídicament no estigui ben feta l'amnistia, és perquè hi ha uns interessos ideològics darrere i això des de l'independentisme també ho hem de poder treballar, perquè jo penso que és positiu que hi hagi diversos tipus d'independentisme, cadascú des del seu espectre ideològic. A mi, personalment, si em demaneu que voti una llista on hi ha gent de dretes, doncs em costarà molt i segurament no ho acabaré fent. I si m'oferiu diverses llistes, doncs sí que n'hi haurà una que a mi m'agradarà, perquè l'independentisme d'esquerres a mi m'agradarà i estic convençut que hi ha independentistes que no són tan d'esquerres com jo, sinó que són molt més de dretes i també hi ha d'haver una opció per a ells perquè es puguin sentir còmodes i puguin participar, i aquesta diversitat, quan ha existit, és el que ha fet fort l'independentisme. Jo crec que també, si volem arribar a tenir un estat propi, doncs també és important poder treballar tota aquesta diversitat. No, jo és que penso que la pregunta és una mica tramposa, no? És a dir, dir que si parles menys de la qüestió nacional és que estàs prioritzant la qüestió social és fals. És a dir, jo no crec que perquè hi hagi certs partits que hagin abanderat menys la qüestió independentista en les últimes eleccions, això vol dir que realment han defensat una transformació social molt més enllà del que ho feien abans. Jo crec que fa uns anys l'independentisme estava donant un horitzó que et permetia somiar més enllà, pensar en llibertats, creure que podries viure en un país normal, no? I que ara mateix no ho fa. Que l'independentisme està caient, o certs partits, més en una qüestió identitària que transformadora. I crec que en cap cas estiguin perdent perquè es fan més banderes de les qüestions socials, perquè crec que no és així. És a dir, si realment el que t'importa és que s'avancin i que hi hagi grans transformacions socials, jo crec que era molt més fàcil votar a partits independentistes fa anys que no pas ara. Ara discutim ja? Volíem debat, tenim debat. No, començo a parlar de la Carme. És a dir, jo això estic d'acord, repeteixo, és que a mi el que em trenca és el mapa mental. O sigui, la lògica de la hipòtesi, no? I en principi una relació causal seria claríssima en aquest sentit. Però si mirem les dades també ens adonem que el principal motor de creixement de l'independentisme, i sobretot parlo únic i exclusivament, això sí que és un fals element, que és la qüestió electoral. Ho dic perquè Òmnium continua sent una entitat amb més de 170.000 socis, no? I per tant seria una anomalia a nivell ja no europeu, sinó segurament global. Però ens adonem que el principal marc de creixement electoral que fa passar d'una participació, recordo, d'un 60% estructural a un 78% pràcticament l'any 2017, es dona quan es posa molt en valor el projecte nacional. Un projecte nacional que, a més, i aquí tens tota la raó, tenia un component social molt important. Però la davallada posterior es dona sobretot entre aquells partits que porten la qüestió social o una determinada qüestió social més en el programa, en les eleccions en les quals es parla més de la qüestió social dels últims 5 anys. Per això ho dic, és a dir, segur que no hi ha un horitzó, però vull dir que la qüestió nacional en aquest sentit, ho dic també en aquella lògica de, o a vegades hi ha determinades visions que diuen la qüestió social o la qüestió nacional, si no es vincula a la qüestió social, no avança. Doncs ens adonem igual en aquestes últimes eleccions que també es dona la relació inversa.
en certa mesura. Si tu no ets capaç de tenir un projecte, un subjecte col·lectiu vinculat al catalanisme, a dia d'avui, repetim el que dèiem al principi, que igual d'aquí a 50 anys, si el catalanisme no és capaç d'oferir una proposta atractiva, igual no és que desaparegui, sinó que és superat per una altra proposta, la mar d'atractiva en aquest sentit. Però vaja, repeteixo, per mi és més una hipòtesi sense contrastar que no pas una certesa que venia aquí a dir-vos. I respecte al Pau, quan deies allò de l'optimisme, ja veig el Xavi Antic, que és un gran gramscià en aquest sentit i que a vegades ens hi discutim sobre l'optimisme i l'esperança. Jo sempre li dic, ell diu que és optimista patològic, i és cert, creieu-me, perquè ha tingut la valentia de fer tot el que està fent. Jo li dic que jo no soc optimista, que jo soc esperançat en aquest sentit. I la diferència entre l'esperança i l'optimisme, per mi, que no vol dir que tingui la raó, és que l'optimisme és aquella persona que pensa que la vida anirà bé. En canvi, l'esperança és aquella persona que pensa que la vida pot anar bé i que si et poses d'alguna forma a batallar-hi, igual ho aconsegueixes en aquest sentit. Jo crec que l'independentisme ha estat tradicionalment un moviment d'esperança, perquè ens ataquem. Dit això, si tu aquesta esperança no la vincules cap a canvis d'estructura, entén-me, dic perquè això que deies de la voluntat i tot plegat, que em sembla fantàstic, i tots els que estem aquí tenim segurament voluntat. Però si aquesta voluntat no la portes cap a canvis de naturalesa estructural, no serveix absolutament de res. I ara faré... Veig que això s'està gravant, ja ho tallarem, diguéssim. Jo faig una cosa sempre, que és mantenir el català. Però no la faig perquè amb això salvaré el català. Faig per quedar-me jo tranquil i per tot el que considerem oportú. Però que jo, Didac Amat, que viu allà al centre, que viu a Terrassa en aquest sentit, continuo parlant en català amb tothom, és un dret i per tant l'exerceixo, però no canviarà absolutament res. La meva agència, aquesta agència de la que tu parlaves, l'he de portar cap a transformar els canvis estructurals que fan que la gent d'aquest país no sàpiga la llengua, entre els quals els que deia abans la Montse Santolino, que és que, com dèiem l'altre dia des d'Òmnium, hi ha 2,3 milions de persones en aquest país que volen aprendre el català i no poden. O que a l'Hospitalet de Llobregat hi ha 4.000 persones en llista d'espera per aprendre el català. Jo em dedico a temes de canvi climàtic. Veig aquí el Martí, l'altre dia comentàvem precisament un tema sobre com lluitar contra el canvi climàtic. Dic, mira, el millor que pots fer per acabar amb el canvi climàtic al teu poble és agafar el cotxe, que a més tingui l'etiqueta C, agafar-lo, portar-lo fins a la porta de l'Ajuntament i demanar-li a l'alcalde que faci un carril bici. No que vagis amb bici cada dia al mercat, tu, que et sentiràs la mar de bé i fantàstic, sinó que la teva capacitat d'agència la portis a canvis de naturalesa estructural, a fer que els teus veïns vagin en bici, a fer que els teus veïns tinguin garantit el dret a aprendre català. Ho dic perquè sí, molt bé, segur que tots tenim agència i per això estem aquí, perquè tots volem canviar en la mesura del possible les coses que no ens agraden. Però si no la dirigim directament a aquells canvis que són estructurals, la nostra agència ens servirà per dormir la mar de tranquils, que és un gran què i que és molt important, però no transformarà la societat com ens agradaria que es transformés. I els altres, a més, fan canvis de naturalesa estructural. Albert, quan diu vamos a españolizar los niños catalanes, no diu vamos a hacer que mantengan el castellano en el patio. Vamos a hacer que TV3 no tingui un puto duro, per això van canviar el model de finançament i com tributava en aquest sentit. Vamos a hacer, òbviament, que l'escola en el màxim que puguem sigui en castellà, i de moment Déu-n'hi-do el que se n'estan sortint, i van fent tots aquests canvis de naturalesa estructural que a més combateixen amb la gran estructura que domina el nostre món, que es diu el mercat. Tachan, no puc dir res més. Merci. L'últim tema, que aquest sí que el tinc aquí apuntat, no faré trampa, és un sol poble, el perill de renunciar a la nació completa. Llavors sabem que l'extrema dreta avança, també tenim un partit d'extrema dreta independentista, Aliança Catalana. Llavors, per què és important incloure tothom en aquesta construcció nacional, que ja hem parlat una mica, però remarcar-ho com és d'important o quin paper té en aquesta construcció nacional, quin perill de deixar gent enrere i què ens provocarà això si no incloem a tothom, i com podem interpel·lar els subjectes diversos, sabem que hi ha una diversitat estructural i que seguirà sent, o sigui, pretendre que la diversitat és una cosa que ha sorgit i que acabarà o que anirà transformant i que no es quedarà, o sigui, la diversitat està i estarà. Per tant, com podem interpel·lar aquests subjectes que ara mateix, com apuntaves tu, Montse, no se senten interpel·lats pel moviment independentista i per la idea de construcció nacional, i veiem com aquesta extrema dreta avança i escola en aquestes esquerdes i fa un pet, i així tot trontolla d'una manera que no ens esperàvem.
Sí, ja. A veure, en l'última enquesta del CEO, la nostra central d'estudis d'opinió, el 48% dels catalans consideraven ja, és d'aquest any, principis d'aquest any, crec, que hi havia massa migrants a Catalunya. Vull dir, 48%, és gairebé el 50% de la ciutadania, ¿vale? I el 60% creuen que les persones migrants reben més o molt més del que aporten. Vull dir que no sé si heu seguit la sèrie de la Elisenda Culell del periòdico de la Ruta del Fuet o el Cinturó del Fuet, no sé com li ha dit, el Cinturó del Fuet, però és molt il·lustrativa. O sigui, aquí explica, s'ha fet un passeig per als pobles que han començat a votar l'Aliança Catalana, té molt a veure amb l'acaparament de terres i amb els negocis que deies abans, i llavors és on hi ha totes les grans empreses que estan fent fuet, que és de les principals empreses exportadores del país, doncs hi ha bona part de la ciutadania, o sigui, són pobles que han crescut gràcies a la indústria càrnica. Llavors això significa que hi ha hagut pobles on hi ha un gruix de treballadors que han vingut migrants molt important, i hi ha bona part de la ciutadania que està dient per treballar sí, que vinguin, però que després se piren, no els volem. Llavors, quan parlàvem abans de què està passant, les esquerres, les dretes, com pot ser que si poses això, jo estic bastant amb ells i tu també en el fons, o sigui que... Però la cosa és que hi ha gent en determinades zones del país que potser no és de dretes o superdretes o superfatxa, però que ha començat a calar el discurs de la substitució cultural, precisament en el tema de què significa una nació, que la nostra cultura, la nostra llengua està en perill. Doncs clar, és que hem d'acabar amb això, perquè això és ja, jo crec, un component molt important que està calant, i que està calant en gent que diu això, el tema de la substitució. Podem tenir alcaldes i presidents a Londres, a molts països europeus que són d'un altre color, i ara aquí ens està agafant la por que si això passa aquí, si això passa aquí no passa res. Llavors, clar, hem de treure aquesta por que si això passa aquí, que s'acabarà en Catalunya, i és com, doncs no, no ha passat res, no ha passat històricament i no passarà tampoc. Llavors, bàsicament, és que és molt bàsic i si després feu tals no ho poseu a Twitter, però mentre no convencem el Morat que és puto català i català bo, doncs no anirem enlloc, i això no ho poseu a Twitter, sisplau. Vull dir que però una mica és això, o sigui, i tampoc no podem tenir un independentisme de classe mitja alta, intel·lectual i amb màsters, o sigui, és que si no, estem deixant fora, o sigui, a l'Hospitalet, que jo estic controlant el percentatge de gruix de població que accedeix a la universitat des dels 80, som els mateixos des dels 80. Vull dir que és com, tenim un problema. O sigui, hi ha determinats espais on la gent no està accedint massivament a la universitat, no està accedint a determinades carreres, i si creuem el tema més social i de classe amb el tema més de cultura posada, clar, tenim un problema. Llavors, com els incorporem? Doncs no sé, jo he dit moltes coses estúpides al llarg de la meva vida, però jo insisteixo, o sigui, hi ha nens del meu barri que no tenen ni punyetera idea de lo que és el territori català. I llavors jo sempre dic, a veure, per què no fem intercanvis i no portem els nens dels CAUs i de les associacions de veïns de Lleida a la Flori una setmana i al revés, que es coneguin, que és que encara hi ha parts de Catalunya que no es reconeixen com a pròpies del mateix poble, del mateix espai, és que no es coneixen encara. Llavors, com busquem la manera d'aconseguir-ho? Doncs no ho sé, gent, per això esteu aquí, sou joves, vull dir, penseu, però no hem aconseguit en molts anys que dues parts del país es reconeguin. O reconeixen en un catalanisme abstracte, cultural, burgès, de classe mitja, així com xaxiguai, perquè ja us dic que jo encara avui, amb la meva edat, venir de la Florida aquí és canviar de món. O sigui, jo vinc aquí i penso, hòstia, que limpio todo, que gente más lista, que gente más guapa per tot arreu. Vull dir, i a la mateixa meva ciutat, en dues parades de metros, jo baixo pujo dues classes socials. Llavors és com, bueno, o sigui, mentre no apropem aquests espais, no serem un sol poble mai. Vull dir, i això ve d'origen, i ve d'origen de
pues això, Torre Baró. La gent de Torre Baró està flipant molt amb la pel·li, però la gent de Torre Baró continua dient vale, sí, molt bé, però que l'Ajuntament es preocupi de les nostres coses, que encara estem... O sigui, que hi ha molta part del país segregada d'origen, segregada en uns barris, en uns espais, que és com... Encara ens queda una part del país per integrar a la resta i a més que es reconeguin, o sigui que... És que us demanaré que l'última intervenció sigui breu, perquè anem una miqueta justetes de temps. No, molt bé. Vale, molt ràpid, jo crec que aquí hi ha un tema molt important, que és el que comentava el dia que abans, que és que aquí hi ha d'haver una batalla de les idees. És a dir, nosaltres hem de poder entrar a discutir a terme unes idees que no són certes, perquè no és cert que l'independentisme sigui majoritàriament de dretes ni ho hagi estat històricament. De fet, històricament l'independentisme ha estat majoritàriament d'esquerres, des de sempre, i qui parlava en castellà normalment no era la classe treballadora, precisament la burgesia que volia anar a fer negocis a Madrid i a la resta de l'Estat. Per tant, no és veritat tot això, com no és veritat moltes de les mentides que difon l'extrema dreta, i jo penso que hem de mirar bé com ho fem, però hem de poder entrar en el debat de les idees i hem de poder entrar a combatre aquests discursos, perquè no és veritat que els immigrants rebin més ajudes, principalment perquè la majoria d'ajudes estan condicionades a la ciutadania i si no ets nacional no tens dret a que te les donin, començant per aquí. Llavors jo crec que hem de poder entrar a fer aquesta discussió i intentar canalitzar una mica tota aquesta frustració. Jo tinc una mica la sensació que la major part de la gent jove o la gent jove del meu entorn, que com deia abans el Dida, que ha deixat de ser independentista, està molt frustrada. Va ser independentista perquè era el moviment més esperançador, el que podia transformar més de realitat, el que potser jo i el Xavi Tinc li diem optimisme de la voluntat i tu li dius esperança i agència. Diguéssim, crec que estem dient més o menys el mateix, que és que la gent participava d'un moviment que tenia capacitat i tenia potencial per transformar aquesta realitat i ho podia fer amb moltíssima justícia social i també nacional, evidentment, però amb moltíssima justícia social. I per això s'apuntaven. I no va sortir bé, perquè de tant en tant doncs, perds i no ens en vam sortir i no passa res i ara hem de tornar a intentar-ho i anar-hi. Però hi ha molta gent que en aquest camí diu, bueno, jo vaig provar, no va anar bé, me'n desentenc. I jo crec que és molt important poder recollir el malestar existent a la gent, perquè les condicions de precarietat són bestials i són condicions de precarietat que ja no només afecten la gent jove, ara de cop la joventut és fins als 35 anys i d'aquí a poc segurament seran als 40 i potser està bé dir, com no, escolta, és que tu ja no ets jove, tu el que ets pobre. I el que hem de fer és combatre aquesta situació de precarietat, perquè si amb 35 anys no pots pagar el lloguer i has de dedicar el 55% del teu sou perquè no para de pujar el lloguer però en canvi el teu salari no puja mai, aquí el problema és el sistema i hem de poder combatre el sistema i hem de poder canalitzar tot aquest malestar, perquè si polititzem el malestar és per on potser podem tornar a créixer. I m'han dit que sigui breu, així que... Ara quan parlaves m'he donat que l'esperança i l'agència és com molt poc sexy comparat amb l'optimisme de la voluntat, però bueno, ja ho treballarem. Jo penso, per mi hi ha una prèvia, que és que la idea d'un sol poble és més un consens polític que una realitat empírica, aquí i a qualsevol lloc del món. I aquí volia tornar al que dèiem abans, és a dir, un dels grans encerts del catalanisme va ser precisament construir el poble a partir de la llengua i la cultura i, per tant, la capacitat d'ampliar el subjecte al màxim possible. I és aquest consens, crec, més que la realitat empírica, que mai s'ha acabat de donar, és a dir, afortunadament, perquè si no seríem un poble allò monolític en aquest sentit. El gran canvi respecte als anys, fins i tot, diria, fins al 2017, és que el que està qüestionat és la idea d'aquest propi consens. I està qüestionat per una banda, diguéssim, per una part de l'espanyolisme, la idea de Tabàrnia, en realitat, el que venia era trencar amb això, respecte a la idea de l'autodeterminació, que era, escolta, aquí tots, en la diversitat, podem exercir un dret col·lectiu que neix precisament del fet de ser una nació. Això ho trenca la idea de Tabàrnia, ho trenca clarament l'extrema dreta, i perdoneu-me, però jo em refereixo a la que malauradament tinc més a prop la tinc igual de lluny, però la que a més s'autoidentifica com a catalanista, quan diu tu no ets català perquè has nascut a no sé on, per tant, trenca clarament aquesta idea. Ho trenca un tercer element, que és la desigualtat creixent, i la trenca a qualsevol lloc del món, i precisament per això cada cop hi ha un consens més ampli a tots els països, amb tots els governs, de la necessitat de combatre la desigualtat, perquè és molt més difícil
governar una ciutat com Ciutat del Cap, on tens 3 pobles diferents en termes de desigualtat, perquè has de governar per la classe alta, per una classe mitjana molt estreta i per una classe baixa molt àmplia, i això fins i tot en termes de governabilitat ho fa tot molt més complicat. Però per mi hi ha un quart element, que és el que més em preocupa de tots aquests, perquè és el que està dintre el catalanisme democràtic, que és una determinada contestació ideològica de la idea del sol poble, que passa, per exemple, per idees com la doble línia escolar o que passa, per exemple, per la idea de minoria nacional. Perquè si tu ets una minoria nacional no ets un sol poble, ets una nació dintre d'un poble que té determinat, des d'una perspectiva purament jurídica m'estic referint. O la idea de la doble línia és claríssima, no? És a dir, ara separarem els nens per un idioma o per l'altre. El gran aglutinador d'un sol poble en aquest país és una mesura, perdoneu que soc molt pesat, estructural, que es diu model d'escola catalana, que té definitivament molt marge de millora, entre altres motius, per la pròpia infrafinançament volgut i no volgut que té el nostre model d'escola. Però si no som capaços de combatre aquest conjunt d'idees, que ara aquestes sí que venen del catalanisme democràtic i s'acaben imposant, afortunadament no s'han imposat des de la meva perspectiva dins de cap dels partits majoritaris de l'independentisme democràtic, però si no som capaços de combatre-les, la idea del sol poble sí que ja estarà absolutament trencada i hem vist exemples claríssims a molts altres llocs, com per exemple el País Basc o clarament a altres zones a més amb conflicte armat. Sí, a mi parlar de l'extrema dreta em costa molt perquè, evidentment, tots coneixem estadístiques, però almenys jo no conec tanta gent que sigui votant de l'extrema dreta. Sí que tinc un dels pocs exemples al meu voltant, que és part de la meva família, i per tant això també ho trauré en el vídeo, però és l'aproximació més tangible del que jo tinc d'aquest fenomen. I aquesta part de la meva família és gent de classe treballadora, precària, que viu en un barri amb molta migració, però que no és gent que ha estat històricament ni d'extrema dreta ni de dretes, més enllà del contrari. És gent que, sense anar més lluny, fa 10 anys votava a Podemos, Comuns, que estava com molt encisada amb acabar amb el bipartidista, amb el bipartidisme, amb la casta, que realment volia capgirar la política, que hi ha un sentit de la justícia del 99% claríssim, que anys més tard es van fer independentistes i van passar a votar en Puigdemont i a Junts i que realment es creien en trencar la relació amb Espanya i tenir un país propi i que a dia d'avui són uns grans convençuts de que ara el que toca és votar la Sílvia Orriols. Llavors jo crec que tampoc cal enganyar-nos, jo crec que tots volem pensar que la nostra vida va més enllà de nosaltres mateixos i que quan la política es converteix en una cosa petita, una cosa partidista, una cosa que no antagonitza, que no hi ha un conflicte evident, doncs la gent jo crec que sí que busca, sobretot quan vius una vida no particularment apassionant, formar part d'un projecte que va més enllà de tu i que realment et pugui fer somiar i que la teva vida pot canviar de veritat. Llavors, jo crec que aquí no hi ha dreceres, crec que sí que ens cal organitzar-nos i no organitzar-nos en abstracte, sinó crec que venim d'un cicle molt movimentista, amb grans pics però després grans caigudes i que això no ens ho podem permetre, que ens calen organitzacions fortes de base que estiguin als barris i que dia a dia millorin la vida de la gent i permetin somiar amb que una altra cosa, amb que un altre país és possible, però també que quan tinguem aquest somni tinguem l'organització per fer-ho possible de manera sostinguda. Déu-n'hi-do, quin viatge familiar, Carme? Però crec que acabem una miqueta aquí les intervencions. Moltíssimes gràcies per les vostres aportacions. Han sigut molt interessants i potser hi ha alguna pregunta, alguna reflexió al públic o... Sí? Voleu micro? Vinga. Hola, bé, estava comentant fa un parell de minuts abans que acabés la xerrada anterior amb la meva cosina que
El tema de la desafecció política que es viu ara, sobretot en el jovent, però que a més tinc la sensació, i aquesta potser és una cosa més visceral, que generacions per sota de les nostres, el que serien ara adolescents, hi ha un altre fenomen que potser en lloc de desafecció seria que són apolítics, en el que no és que hagin tingut algun tipus de desil·lusió o sentiment de desesperança, sinó que simplement no hi tenen cap tipus de preocupació o inquietud envers això. I una de les coses que estava pensant que podia generar aquest tipus de sentiment seria la manca de pèrdua d'alguna manera imminent. D'alguna manera les lluites tinc la sensació que són una cosa que d'alguna manera són hereditàries. Els nostres avis, els nostres pares les han viscudes i han passat de generació en generació. En canvi, gent que porta molts anys que els seus pares i els seus fills han nascut en democràcia, posant entre cometes, doncs diré que no han tingut no han experimentat en primera a les seves carns aquesta pèrdua. No han vist el que és una prohibició d'una llengua, el segregar per la teva manera de parlar, etc. I que d'alguna manera aquesta nova generació s'hauria d'intentar adreçar d'alguna manera diferent, perquè no té els mateixos problemes o no té les mateixes vivències que la que potser hem viscut nosaltres, generació de joves entre 20, 30 o gairebé 40 anys. Aleshores, volia saber què en pensàveu vosaltres d'això. Hola, volia fer una reflexió una mica sobre el tema de joventut i tema lingüístic, no? O sigui, abans s'ha comentat, per exemple, que no es volia un independentisme que fos només de l'acadèmia, etc. Però també penso que l'acadèmia moltes vegades també fa, per exemple, treballs de recerca col·laborativa. Ahir, per exemple, vaig assistir a unes jornades del grup de recerca Emigra de la UAB i justament fan recerca sobre joventut i el seu accés a la llengua catalana, i que es troben moltes mancances moltes vegades quan arriben a l'escola a l'hora d'aprendre la llengua, sobretot per una qüestió de que la intensitat amb què s'aprèn potser no és prou profunda per tal de poder després també accedir a la universitat i tenir, entre cometes, algun tipus d'ascens social quan els seus, per exemple, llocs d'origen aquests infants i joves treien molt bones notes i aquí no les treuen, però merament per una qüestió lingüística. I en aquest sentit trobo que manca moltes vegades un vincle justament amb l'acadèmia que fa recerca, sobretot en l'àmbit social, per part de moltes entitats i també per part, òbviament, de la classe política. I més que res fer això, que moltes recerques ja existeixen en aquest àmbit, s'ha treballat molt en aquest àmbit, simplement que aquestes recerques han acabat en un calaix i per tant no ha avançat. I res, volia fer aquesta aportació. Espera, em poso millor mica. Bé, primer de tot donar-vos les gràcies perquè realment ha estat una ponència molt interessant i heu tret temes que m'han cridat molt l'atenció i especialment aquest últim que ha sortit, que és l'extrema dreta i el paper que està tenint ara la societat. A mi em dóna la sensació que molta gent aposta per aquesta ideologia, en primer lloc perquè és relativament nova, és a dir, sí que és molt antiga a nivell dels feixismes que han passat anteriorment a Europa, però aquesta nova extrema dreta que hem pogut veure tant a Alemanya com a Àustria, molts països europeus, és un fenomen que relativament ha sorgit nou. I a més aquí a l'estat espanyol trobo que encara la novetat aquesta ha arribat més tard. I crec que molta gent aposta per la novetat i el canvi perquè el que hi ha ara, i després sobretot a Catalunya, després d'uns 12 anys de governs independentistes, no ha notat cap canvi ni cap solució a la seva vida, aposta per la novetat i el canvi, que és en aquest cas l'extrema dreta, igualment que fa uns anys ho podia ser l'independentisme per molta gent. I això, que crec que moltes persones no se n'adonen que els canvis poden ser millor i a pitjor també.
I, bueno, en fi, és bàsicament això. I també volia comentar que... Espera, ho tinc apuntat. Sí, és que jo, 4 anys enrere, vaig fer el treball de recerca sobre l'auge de l'extrema dreta a batxillerat i realment ha estat com un déjà vu de moltes coses perquè el paradigma ha canviat moltíssim i una de les conclusions que vaig treure d'aquest treball de recerca és precisament que l'extrema dreta arriba a molta gent de diferents classes socials i de diferents orígens precisament perquè té discursos i maneres d'expressar-se i solucions a qüestions molt complexes i ells aposten per solucions molt simples. Aleshores, això també és un tema que cala força a la societat i a molta gent i crec que és una de les raons per les quals molta gent està apostant per aquesta ideologia ara mateix. Clar, la pregunta és què podem fer des de l'esquerra i sobretot les organitzacions i partits que ens situem cap a l'esquerra a nivell de frenar aquest auge que està passant a tota Europa, a l'estat espanyol i ara a Catalunya. Merci. Contestarem super ràpid. Bueno, super ràpid, perquè... Vale. Farem 5 minutets de pausa per la següent taula, que anem una mica enredarides a temps, així que us demano molt curt. No, és que jo diria que estic d'acord pràcticament amb tot, no? I de fet ho vinculo al que deies tu ara, Carme, de la gent que no té una vida, no sé com has dit, una vida gaire apassionant, no? Em sembla que has dit alguna cosa així. No, és veritat. I de fet tots hem passat algun moment de la vida que la nostra vida no era massa apassionant, diria jo. I deies, bueno, doncs està bé donar-los un somni. En aquest sentit jo penso que el que li passa a la generació de sota és que quan els hi venen un somni, perquè els somnis són construïts majoritàriament, els hi apareix aquest, com es diu, el de José Elías, dient-los que el somni de la teva vida és fundar la teva empresa, que no hi hagin sindicats sobretot, no? Hi ha un vídeo, i sobretot, que no facis els vídeos en català, perquè perdràs seguidors a Instagram i per tant el teu somni de ser la persona més coneguda i més famosa d'alguna forma quedarà trencat. Per tant, una de les coses que intentem fer des de l'escola precisament és donar una visió catalana del món que passi també per reequilibrar el rol entre el que és individual, aquesta agència, aquest optimisme de la voluntat, l'un mateix, i el col·lectiu, que també és important, que ara, durant els últims anys, ha quedat molt diluït en el discurs públic. Respecte al que deia la companya sobre la recerca, nosaltres estem 100% d'acord. De fet, l'Escola Guillem Agulló, si no ho sabeu, té diverses línies d'acció, una de les quals és la recerca, i allà veig la professora Mariona Lladonosa de la Universitat de Lleida, que és precisament la responsable de la recerca, on el que intentem fer és això, és generar contingut al màxim nivell acadèmic per tal de després poder guiar la nostra acció dintre de l'escola. I per acabar, precisament per això, us volia parlar d'un, que si no faré l'espam i em faran fora d'Òmnium, que és que estem buscant precisament a persones joves que puguin fer o ens puguin ajudar a implementar cursos de català, precisament per fer un relat absolutament diferent al que fa l'extrema dreta, que és tu, si vens a Catalunya, nosaltres t'ajudarem a aprendre català i per tant que formis part del nostre col·lectiu, i que és un programa que es va dissenyar també parlant amb acadèmics, amb sociolingüistes, i per tant, si algú vol, en el seu país, en el seu poble, a la seva ciutat, començar a ajudar-nos a extendre l'ús social del català, doncs en parlem després i segur que entre tots farem més i més classes. I ara us deixo contestar. Només sobre la teva de l'extrema dreta estic 100% d'acord. De fet, hi ha un autor, no sé si és David Harvey, però que ve dir que Trump és el primer antisistema, perquè és quan arriba a les eleccions americanes el primer que fa és carregar-se l'acord de París d'una banda, tot i que no ho aconsegueix, i l'acord de lliure comerç entre Canadà, Mèxic i els Estats Units, que els demòcrates no s'havien atrevit. Superbreu. Jo crec que és important també anar allà on la gent jove té la batalla de les idees, que no és allà on la gent que ja no som tan jove, diguéssim, tenim una batalla de les idees. I jo penso que aquí és important que els joves que esteu a la sala, diguéssim, i tots els que coneu joves que no estan en aquesta sala, els animeu a participar d'això
i ho facin allà en les plataformes i en els canals on es disputa aquesta batalla de les idees, perquè nosaltres en la nostra època tenim els nostres canals i ara aquests han canviat. I a mi no em demaneu que em faci TikTok, diguéssim, perquè només perdríem independentistes, perquè se'm donaria fatal, no? Diguéssim. Però penso que és important poder anar disputant aquests espais la batalla de les idees, i els que teniu una certa gràcia amb les xarxes socials, doncs hi entreu i ho feu. Penso que és importantíssim, perquè allà on molta gent jove agafa aquesta idea de no cal que et moguis perquè res canviarà, perquè l'únic que importes ets tu, l'important és tenir la teva empresa i poder explotar els altres treballadors, i així aconseguiràs acumular molta riquesa i arribaràs a l'èxit. Tots aquests discursos majoritàriament es donen en uns canals on molts cops no hi som, perquè potser seguim a Twitter o seguim al bar, diguéssim, que eren espais on abans s'havia disputat la batalla de les idees, però ara ja no són l'espai de disputa o no el principal, o com a mínim no el que més ens preocupa ara mateix, que és la gent jove. Jo crec que en aquest sentit també és molt important, més enllà que hi ha gent que s'hi apunta, diguéssim, perquè les coses són noves, que ja estic d'acord, però també poder entrar a discutir aquestes coses. I a vegades jo crec, i ara potser soc una mica polèmic, si és molt polèmic doncs ho deieu després, diguéssim, però crec que ens ha fet por entrar a discutir determinades coses amb l'extrema dreta, i penso que hi ha coses que hem de poder entrar a discutir, i mirem bé com ho fem, perquè tampoc es tracta d'amplificar massa el seu discurs, evidentment, però que hi ha idees que hem de poder entrar a rebatre, i hem de poder entrar en aquesta batalla de les idees i poder discutir-ho i dir, no, perdó, això no és veritat, o sigui, tu estàs inventant, és mentida, i hi ha coses de dir, no, jo no això comparteixo, jo crec que això ho hem de fer d'aquesta altra forma diferent, que és molt millor, i hem de poder fer-ho. Jo crec que a vegades hi ha gent que s'adhereix a posicions d'extrema dreta una mica perquè diu, bueno, és que ningú vol dir el contrari, no, és que d'això no es pot parlar. Hi ha algunes coses de les que sí hem de poder parlar, i hem de poder discutir-les, i hem de poder debatre, i hem de poder convèncer a la gent que les nostres posicions són més bones i són molt millors i són molt més sòlides, i sí que es corresponen, diguéssim, amb la realitat. Ràpid, que si no me maten. No fotem, sou joves, o sigui, no soc jove, no fotem, sou joves. Jo vaig arribar als 40, que no creia que el 15M fos possible, i molt menys el que va passar després amb el procés. O sigui que sí que es pot, i que ho heu de fer vosaltres i nosaltres enrere. I bàsicament els iaios els treu de davant i tireu, bàsicament. Molt bé, moltíssimes gràcies per les vostres aportacions, també per les preguntes. Ho deixem aquí i res, 5 minutets de pausa i seguim amb la següent taula.